Estimats amics, gràcies per convidar-me a intervenir en aquesta assemblea de la FANEC. De fet, d'aquí pocs dies hi ha les eleccions estudiantils, us desitjo molta sort, teniu tot el meu suport. Sou una organització fonamental per entendre també la connexió del món estudiantil amb el propi país, amb la República. Per la FANEC hi han passat el vicepresident Junqueras, el conseller Homs, en Ramon Tremosa, moltíssima gent que avui ens ajuda a tirar endavant aquest propòsit col·lectiu de viure en un país millor. Compteu amb el nostre suport i us agraïm enormement la vostra complicitat. Sense vosaltres, entitats com la vostra, gent com vosaltres, no podríem arribar fins aquí, però sobretot no podríem arribar fins al final, fins a la victòria, fins a aconseguir allò que ens mereixem tenir, que és un país que sigui el resultat del que els seus ciutadans vulguin, no el que els altres diguin que ha de ser o limitin el que ha de ser, sinó el que els seus propis ciutadans pensin el que pensin, vinguin d'on vinguin, decideixin amb llibertat, en pau, de manera convivencial, sense por, allò que volen ser col·lectivament. Això s'aprèn a molts llocs, al carrer, s'aprèn evidentment a les institucions, s'aprèn a l'acadèmia, s'aprèn a les escoles, s'aprèn en tots els espais on la gent es formen ciutadans, on es formen ciutadans crítics, ciutadans que volen participar, que voleu participar, que demaneu, per tant, també informació i demaneu eines per poder contribuir positivament a la construcció del que és una república del segle XXI, que no pot ser una altra cosa, cap altra cosa, que un projecte que serveixi a les persones. Perquè per damunt de tot hi ha els éssers humans, hi ha la convivència, hi ha la pau, hi ha el progrés col·lectiu, la igualtat, hi ha el respecte. Això és el que també vosaltres, la FANEC, ensenyeu tota la gent que us vincula al vostre entorn, el que fareu també en la vostra vida d'adults, quan tingueu responsabilitats amb empreses, amb els vostres propis projectes, potser amb institucions, potser amb l'activisme. Quan tingueu responsabilitats haureu d'aplicar tot allò que heu après, aquells valors que heu adquirit, i la FANEC haurà estat segurament, segur perquè ha estat així en els casos precedents, haurà estat una aportació absolutament significativa. Per això som aquí. Per això hi ha gent a la presó i hi ha gent a l'exili que aguanta i que aguantem, perquè sabem que ho fem per l'endemà, que ho fem per les generacions que encara no han nascut o que encara no han vingut a viure amb nosaltres i que volem que quan ho facin, quan neixin o quan vinguin a viure, puguin desenvolupar el seu projecte de país o personal en pau i sense temors. Perquè tenim dret a veure educar els nostres fills per un estat que els tracti com a ciutadans i no com a súbdits, que els garanteixi que no hauran d'anar a la presó ni hauran de patir cap persecució fiscal ni cap agressió policial pel simple fet de discrepar o de voler, o de dissentir, o de voler millorar el sistema de govern. Que podran fer possible el seu projecte sempre de manera positiva, sense tema, sense por, al costat d'altres societats europees que hem conegut aquests mesos de manera gairebé obligada, millor que no pas abans, els belgues, els danesos, els alemanys, els finlandesos, els suïssos, gent que des de la seva diversitat té cap mena de por ni cap restricció en la seva llibertat d'expressió. I és un valor fonamental, és un valor que no ens podem deixar arrebatar, ni per comoditats, ni per pors, ni per renúncies, sinó que ens toca a nosaltres, que potser alguns ja teníem la feina en part feta, ens toca a nosaltres també ajudar a defensar en benefici, com he dit, de les generacions que encara no han nascut o encara no han vingut. Això és el que esperem poder culminar als propers temps, més aviat que tard. Ja sabíem que això no seria senzill, ja sabíem que no hi havia un botó màgic, mai l'hem buscat ni l'hem demanat, sinó que tot depèn del que fem nosaltres, del que vulguem nosaltres. És a les nostres mans. I hem arribat fins aquí perquè hem estat capaços nosaltres d'arribar-hi. I hem arribat amb un capital de mobilització ciutadana i sobretot d'un admirable, internacionalment admirat compromís amb la no violència. Perquè hem entès tots, i ho hem practicat, que la no violència, que la cultura de la pau és un element fundacional de la república on volem viure. És un element irrenunciable, base, que forma part també de la nostra identitat com a ciutadans del món, que volem també ser solidaris amb tot el món, amb el més proper i el més llunyà,
amb aquell que té problemes, amb aquell que pateix guerres o misèries o persecucions o els efectes devastadors del canvi climàtic, de les desigualtats, de les persecucions de tota mena. Nosaltres ens sentim ciutadans i, per tant, també, quan les llibertats retrocedeixen en alguns d'aquests espais, sentim que retrocedeixen per nosaltres. És el que intentem explicar també als nostres conciutadans europeus. De dir-los que quan la democràcia retrocedeix en una part de la Unió, com ara està passant clarament a Catalunya, per culpa d'aquesta agressió, d'aquest autoritarisme de l'Estat, quan retrocedeix democràcia, valors, retrocedeix per tots. I això cada vegada se sent més així. Cada vegada hi ha més ciutadans europeus, tant se val on visquin, que se senten concernits quan en un territori de la Unió o fora de la Unió, però al nostre continent, hi ha una reculada de drets fonamentals. Gràcies a la FANEC heu creat un espai d'expressió, de defensa també de valors fonamentals. Que us vagi molt bé, que tingueu molta sort i sobretot que ens puguem saludar, abraçar personalment ben aviat i lliures. Gràcies.